Entrem en una classe de quart de primària de l'escola Joan Ardèvol. Estem fent meditació. Quan fem això és per a relaxar-nos, per sentir-nos més relaxats. Estem fent mindfulness. Estem treballant els nostres sentiments del cor i també el nostre, perquè estem més tranquils, perquè així quan fem un examen estarem més tranquils i sacarem millor nota. Millorar la concentració és un dels objectius del programa pilot de meditació que han començat en aquesta escola de Cambrils. Posem l'atenció en el moviment del cos al ritme de la respiració. És un projecte que faran extensiu a tot el centre i que vol ajudar els alumnes a gestionar les emocions. Yo me siento bien cuando estoy alegre. Si yo siento lo mateix que una altra persona, és una sensació única. Més que la meditació és la relaxació, l'estar calmat, el tenir control, plena atenció, fa doncs, que precisament això, que els nostres alumnes doncs, estiguin en un estat doncs, de més receptivitat. També creuen que és una bona eina per fer front a la gran quantitat d'estímuls tecnològics a què estem sotmesos. Necessita el nen tindre aquesta orientació de tornar a connectar amb ell mateix. Perquè ara amb els nens petitons és que ja t'hi trobes, els de P3 que comences, ja et trobes que ja estan amb el mòbil. Ajuda a buscar la confiança dintre teu, a confiar en tu. En acabar el curs es faran uns qüestionaris per mesurar els resultats del projecte.